El projecte EVA és un projecte d'investigació sobre l'empoderament dels joves, empoderament juvenil. L'inici d'aquest treball, la primera qüestió que ens porta a discutir és què entenem per empoderament juvenil. I al llarg de tot el procés de recerca acabem definint un concepte propi que ens porta a entendre l'empoderament juvenil com aquell procés que fa que el jove millori, potenciï, desenvolupi aquelles capacitats que li permeten que prengui decisions i que pugui actuar conseqüentment amb aquestes decisions que ha pres. Per fer això fa falta, evidentment, que desenvolupi una sèrie de capacitats i que l'entorn en el que viu, el context, el medi, la comunitat, li favoreixi i li possibiliti que aquestes capacitats es puguin desenvolupar. Això té moltes implicacions en el nostre treball de recerca i ens fa desengranar aquest concepte inicial d'empoderament juvenil amb nou grans dimensions que conceptualitzen el concepte d'empoderament juvenil. Aquestes nou dimensions són l'autonomia, l'autoestima, l'eficàcia, la responsabilitat, la capacitat crítica, el treball en equip, la identitat comunitària, els metaaprenentatges i la participació. Hem treballat també amb el relat de sis joves, el relat de vida de sis joves, que han explicat la seva història personal i com aquesta s'ha anat fent evident en diferents moments de la seva vida amb aquest concepte d'empoderament juvenil. Hem constituït un grup d'educadors que al llarg de tot un any han recollit en un diari personal, professional, la seva vivència sobre com es desenvolupava el seu treball com a agents potenciadors de l'empoderament juvenil. I finalment, la rúbrica l'estem també traduint a un format digital, a un format audiovisual, que permeti ser un producte que es pugui omplir online i que pugui generar un retorn a les pròpies entitats que tenen projectes de treball amb joves i que vulguin aplicar aquest instrument per autoavaluar en quina mesura s'estan acostant a aquestes nou dimensions que configuren, segons el nostre projecte, l'empoderament dels joves.